I moltes gràcies per acompanyar-nos un any més en aquest dia en què, com sabeu, organitzacions socials i sindicals unim les nostres forces en aquesta campanya per la justícia fiscal, per exigir als poders públics un compromís més decidit amb una fiscalitat justa i per la erradicació dels caus fiscals. L'acte d'avui s'emmarca en les accions que organitzacions de tot el món duen a terme en la Setmana d'Acció Global contra els paradisos fiscals per a denunciar i reclamar la seva erradicació que tant debilita els ingressos del sistema tributari y generar conciencia crítica per una transformació social. La utilización de los países fiscales y la falta de voluntad política para adoptar las medidas necesarias para su erradicación tiene consecuencias irreparables para el bienestar colectivo, el respeto a los derechos humanos, sociales y ambientales y el sostenimiento de los servicios públicos esenciales para la ciudadanía. Mentrestant, els paradisos fiscals debiliten la possibilitat d'invertir en un model de sanitat pública i universal de qualitat i en polítiques públiques que garantisquen els drets fonamentals de la ciutadania. Jo crec que és ja un paradigma acceptat per tots que la recaudació d'impostos financia l'estat del benestar. L'estat del benestar és el tret diferencial dels països de la Unió Europea i, per tant, hem d'insistir en aquesta via. Des del punt de vista de la Generalitat Valenciana, nosaltres les nostres competències tributàries les hem exercit fins al màxim que podríem fer-ho i, per tant, ara el que toca és que l'Estat adopte també aquesta visió de progressivitat i que siga valent i aplique les mesures necessàries per a evitar la concentració excessiva de la riquesa i que aquesta riquesa, com diu la Constitució espanyola, estigui al servei del benestar general. No es un tema de bajar impuestos, es importante decir a quién y a qué, ¿no? Tenemos que proteger a las personas más vulnerables y quienes más tienen deben ser responsables y solidarios también y aportar para el sostenimiento del estado de bienestar. Yo como ciudadana pues sé de la importancia, porque lo vivo cada día, de servicios como la sanidad pública, la educación pública, quiero decir que son súper necesarios y súper útiles y claro, nosotros pagamos nuestros impuestos, quiero decir, sobre todo personas como nosotros que somos pequeños autónomos, que sufrimos como sufrimos pagando impuestos, pero yo los pago a gusto sabiendo que luego van a ir a los servicios públicos. Los servicios públicos requieren de una buena financiación y para eso solo tenemos los impuestos. Justicia fiscal. Justicia social. Paraísos fiscales. Infiernos sociales. Paraísos fiscales. Infiernos